Hola, bon dia, soc Montserrat de la Grassa i soc redactora de la revista X21 de la Fundació Catalana Síndrome de Down. I avui faig l'entrevista a la Lisette Cedeño, que ha fet les pràctiques al Museu Nacional d'Art de Catalunya. Hola, Lisette. Hola, buenos días. Quina valoració fas de les teves pràcticas? Una buena comunicación con mis compañeros y aparte esto es mucha creatividad aquí. Por ejemplo, he ido a buscar tickets, he ido a buscar los folletos, he ido ayudando a mis compañeros cuando ellos estaban liados, yo tuve que hacer con los días, cosas más. Por ejemplo, hice algo, ir a buscar tickets para cuando viene gente que no es aquí y viene a buscar y más cositas. También he ido haciendo los números y más cosas. He ido ayudando a mis compañeros y aparte me gusta mucho hacer mis cosas, mis actividades que me dice o me hago yo. Què és el que t'agradaria més? Trabajar aquí y aparte estar en el público porque me he sentido mejor con frente del público. T'agradaria treballar en un museu? Me gustaría mucho trabajar en un museo porque me he sentido tan a gusto aquí. I ara dono el pas a la seva companya Alba. Buenas. Buenas, Alba. Buenas. Com has vist la Lisette fent les pràctiques? Què destacaries? La Lisette ha fet una experiència aquí molt bona, ens ha ajudat moltíssim cada dia, des del primer dia que va entrar. Ha sigut una persona super fàcil de tractar, super amable amb la resta de companys i el que destacaria sobretot és la rapidesa que ha tingut per aprendre tot. Ho ha après tot molt ràpid i el segon dia ja no feia falta que li diguessis què havia de fer. Ella mateixa ja sabia què havia de fer, on ho havia de fer, amb qui ho havia de fer i ens ajuda moltíssim, molt. Què t'ha portat treballar amb ella? Jo m'ho he passat molt bé, hem rigut cada dia molt, ha sigut molt divertit, hem agafat molta confiança, molta. Quan va marxar una setmana, no va estar malalta, no va venir, jo la vaig trobar molt a faltar. Ha sigut una experiència molt bona, la repetiria 1000 cops. Moltes gràcies, Alba. Ara faig el torn la Laia Vinent. Hola. Hola, Laia. Quin és l'objectiu de les pràctiques? Doncs, les pràctiques és una formació en un entorn real i normalitzat per millorar la qualificació professional dels alumnes, però també per augmentar la sociabilitat, agafar un rol actiu com a treballador i millorar en temes de competències d'un mateix. Ha d'haver més persones en situació de discapacitat treballar en un museu? Aquí l'experiència que tenim és que vam fer un curs d'auxiliar de museus conjuntament amb la Universitat Pompeu Fabra, la Lisette en el seu moment el va fer. D'aquests alumnes que n'hem fet 5 edicions, crec, n'han passat una 50ena d'alumnes. Aquests alumnes, després, un 30% aproximadament, van poder fer pràctiques, la Lisette les ha pogut fer ara. I d'aquesta gent, gairebé un 50% ara actualment estan treballant. Per tant, ens diu que sí, que les pràctiques ens donen porta a la inserció. Per què tenen èxit les pràctiques? Les pràctiques
creiem que tenen èxit perquè és molt important el referent natural que hi ha a l'empresa, no? Que siguin els seus propis companys de feina els que ensenyen i ajuden a que l'alumne, en aquest cas l'Alicet, pugui desenvolupar les seves tasques. Nosaltres, els tècnics, el que fem és una metodologia de mediació en el que mediem entre els seus companys de feina, l'empresa, l'alumne en si i la família, de manera que aquest rodatge funcioni. I és una mica el que ens diferencia també d'altres metodologies. Molt bé, moltes gràcies per aquesta entrevista.